107 Empordà Esports, parlem del Girona B. Seguim en territori tercera federació i ho farem ara anant a parlar d'aquest Girona B, un Girona B que s'imposava per 5-4 en el Manresa. Començarem repassant aquests golejadors. S'avançava per al Manresa al minut 4 de partit Moja. També el 0-2 venia al minut 11, obra de Joel Cadenes. I ja l'1-2 el posava Carles Garrido al minut 41 de partit. L'1-3 el posava Alfa Bakayoko al minut 56. I el 2-3 retallava distàncies del Girona novament mitjançant Carles Garrido, minut 62. Novament feia l'empat el 3-3 el propi Carles Garrido al minut 71 i al minut 74 Dauda Càmera feia el 4-3. Encara hi havia temps per 2 gols més. Iker García feia el 5-3 per al Girona i el 5-4 definitiu el feia novament Moja al minut 82 de partit. Per tant, doncs, un partit esbojarrat el que es va viure a Riudarenes en el dia d'ahir, un partit on hi va haver la lesió també d'un jugador del Manresa. El partit va estar parat bastanta estona i fruit d'això doncs, el Girona va poder endur-se finalment aquesta victòria, ja que va tenir temps doncs, de recomposar les seves línies i per tant els gironins que veien com en aquest cas els afavoria aquesta lesió del jugador que va ser retirat amb ambulància. Malgrat tot, el jugador del Manresa que no pateix cap lesió greu. Nosaltres el que farem ara serà escoltar els protagonistes del partit. Ho farem començant amb el tècnic del Girona, Quique Álvarez, que comentava això després de l'encontre als micròfons del nostre company Pitu Anaya de la xarxa de televisions. Sí, bueno, es diu normalment que als entrenadors no ens agrada gaire això, quan hi ha aquest descontrol, diríem, però bueno, content perquè ha caigut de la nostra banda un partit que s'ha posat molt difícil des d'inici, amb un gran rival, que ens feia, sobretot la primera part, ens ha fet molt mal en moltes situacions de joc i que crec que ens ha superat. I la segona, crec que nosaltres hem estat alguna millor, igual al tram final doncs, ens han creat ocasions, però l'equip ha reaccionat, ha sigut valent, que és el que he demanat. Hem arribat amb un marcador justet al descans, que dintre la primera part jo crec que, bueno, sí que els hem fet mal, però jo crec que han sigut millor ells. Hem arribat vius i els he demanat això, sobretot que siguessin valents, que ens estaven superant moltes fases, però que si milloràvem una mica doncs nosaltres els hi faríem mal i després ha sigut una mica la locura de partit que has vist. De fet, pocs equips us havien fet els primers 10 minuts que us ha fet el Manresa, no sortiu de l'àrea. No, ens han superat claríssimament, ens ha costat molt ajustar a la seva sortida, defensivament ens guanyaven duels, i el que dius tu, els primers 10 minuts anàvem 0-2, però jo crec que han tingut alguna ocasió més, no? per fer mal. Després s'ha igualat una mica, és veritat, que ells han baixat una mica, el gol ens ha donat una mica de vida, i això també crec que a la segona part sí que nosaltres hem tingut ocasions molt clares també per remuntar, hem encertat i bueno, molt content perquè a vegades quan les coses es posen malament i sobretot pel rival que és un rival que té jugadors molt importants, doncs, bueno, molt content de com hem capgirat el marcador. No? Manteniu i assegureu encara més fermament aquesta segona plaça. T'ho pregunto directament, la primera està lluny? És com una pel·lícula Missió Impossible? No, fins ara sí, perquè la ratxa que portem nosaltres i encara els veig lluny, el Reus, vol dir que el Reus està fent les coses molt bé i no està fallant, perquè ja et dic, nosaltres no sé quants partits portem sense perdre. 14 amb aquest. 14 amb aquest, doncs, bueno, amb 14 partits doncs, encara el tenim a 5 punts, bueno, ara menys, amb un partit menys. Llavors vol dir que si el Reus es manté així és difícil mantenir el ritme seu, no? Però bueno, els estem atxutxant, esperem que algun dia
puguin fallar, perquè tots fallem, i quan passi això que nosaltres estem a prop. I sentirem també el qui va ser l'autor dels 3 gols. Va fer un hat-trick. Ell és Carles Garrido, jugador del filial gironí. Com es fa per fer 3 gols amb un equip tan dur, tan consistent com el Manresa, una assistència, com es fa? Bueno, el primer de tot és creure fins al final. El partit té 90 minuts més l'afegit i fins que no piti l'àrbitre doncs sempre hi haurà oportunitats. Nosaltres sabem que sempre tenim ocasions i bueno, és aprofitar-les i creure fins al final. Ha tornat el golejador Garrido, no? Ha tornat. Bueno, De fet, no havies marxat mai. No, la cosa és seguir treballant, ajudant a l'equip, molt content per seguir marcant i sumant gols i res. Tenim un objectiu clar i seguir lluitant per ell. Felicitats, enhorabona. Moltes gràcies. I per acabar ja anirem a sentir el tècnic del Manresa, Miquel Esparren, que doncs, va comentar com havia vist l'encontre. Males en el partido. La primera que nos ha un poco afectado a nivel personal es la lesión de Jaime, que es verdad que primero estaba inconsciente, luego estaba consciente. Creo que la clavícula la tendrá igual rota o parece, pero bueno, para la familia que decíamos antes, que estén tranquilos dentro de lo que cabe y es verdad que bueno, son situaciones que es difícil de preparar emocionalmente al equipo, lo hemos intentado. Yo creo que para mí una muestra de ello ha sido que incluso cuando nos han marcado el 2-1 hemos ido y hemos tenido el 3-1, que cuando se han puesto por delante hemos seguido teniendo ocasiones, hemos marcado, hemos tenido poste, hemos tenido situaciones. Yo creo que por supuesto hay cosas que podíamos haber hecho mejor, pero el partido de hoy, el sacrificio que ha hecho el equipo cuando le tocaba en una situación en otra, a nivel de juego, a nivel emocional, a nivel de incluso bajas que estábamos teniendo ya antes del partido, que las hemos tenido en el partido, que han pedido cambios. Para mí el equipo sale reforzado, no estamos contentos por no haber ganado, eso por supuesto. El que no es pot dubtar és que l'equip ha sigut valent, molt valent. Sí, yo creo que ha sido valiente en muchos momentos, en otros igual podía haber sido más, pero al final esto no va de castigar el fallo cuando sale mal, pero luego cuando lo intento y sale bien, entonces ese es el camino. Yo creo que hay muchas lecturas, que es un lío emocionalmente este partido. Creo que ellos, al final estamos enfrente de un filial de Champions que va segundo, nosotros terceros por algo, en su campo son muy fuertes, tienen muchas piernas, mucho ritmo alto de partido. Yo creo que era un escenario que no ayudaba cuando ha habido ese parón que tuviésemos enfrente a este rival, pero la verdad es que tengo la sensación que nos han marcado goles en las situaciones en las que nosotros podíamos haber sido más fuertes, en las que no hemos sido la línea superada, en las que no se nos han ido en ese 1 contra 1, han sido 2 centros laterales que yo creo que podíamos haber sido más sólidos, pero bueno, al final los goles vienen como vienen. El equipo yo creo que ha dado la cara y el equipo creo que la primera parte una vez más vuelve a demostrar el nivel y la capacidad que quiere y puede tener, pero esto va de hacer partidos enteros para poder sumar de 3 en 3. Doncs hem escoltat ja els protagonistes d'aquest Girona B5, Manresa 4, un partit que va servir perquè el Girona se situï a 3 punts només del Reus Futbol Club Redis. Els gironins que compten ja amb 45 punts a la 46 punts en aquest cas a la classificació i, com deien, se situen només a 3 punts del Redis Futbol Club Redis, que compta actualment amb 49 punts. Nosaltres que continuem i anem ja a obrir territori de segona federació. El partit comença quan ens donem la mà, però el futbol es viu les 24 hores. Es viu quan surts de la feina per anar a entrenar amb els teus companys. Es viu quan prepares l'equipació de l'endemà perquè no falti res. Ho vius a la nit, a casa, veient aquell partit que t'agradaria jugar. Quan t'acostes al camp i sents que la gent t'anima. Guanyarem avui, no? Això esperem. Com si fos una final. Quan el dinar de directives és botifarra amb amics i just després canvies el teu càrrec de president pel de cap de manteniment. Es viu especialment quan l'afició crida el teu nom. Quan mires amb orgull el teu equip i entens que aquests són els colors de la teva vida, els de veritat.
I te n'adones que l'altre equip no està format per rivals, sinó per companys i amics que estimen el futbol tant com tu. Per això, cada vegada que ens donem la mà és una nova victòria. És un partit més que comença. I guanyi qui guanyi, tots sortirem guanyant. Perquè formem part de la mateixa família, la família del futbol. Federació Catalana de Futbol. Tots som un equip. 107 Empordà Esports. Parlem de la segona federació.